Unes mesures als sectors més afectats, com és el comerç, la restauració i l'hostaleria, que en aquests moments són els que més surten afectats, i que han de tindre uns ajuts, unes mesures que no trobem que siguin massa ràpides ni massa concretes. Si tenim en compte, centrant-ho en els botiguers, de que el comerç és el 16% del valor afegit a Catalunya i que hi ha 500.000 llocs de treball, si no es fan moratoris en el pagament d'impostos, en les cotitzacions, en els lloguers, amb les quotes dels treballadors, amb les quotes de la Seguretat Social del 100% i només del 75%, perquè totes les puguis, després puguin accelerar, i hem de accelerar la tramitació d'ERTOs. Han de ser mesures efectives, urgents, a mida dels sectors més favorits. Altres països ho han estat i ho han fet més contundent. Ajornen impostos i l'Estat fa d'intermediari amb la banca, que és un altre factor que hem de tindre en compte, perquè aquesta ajorni pagaments de crèdits i que em pugui donar de nous, i les hipoteques. O és que quan hi va haver un problema a la banca, l'Estat no va recórrer ràpidament i efectivament a la banca. Doncs també ara hem d'ajudar els factors, els empresaris, els petits empresaris i la gent més desfavorida, perquè la gent estigui tranquil·la. No li pots dir a la gent, queda't a casa teua i no passarà res. Bueno, però la llum, l'aigua, la hipoteca, el lloguer, els jornals, els sous, tot això s'hauria de poder explicar d'alguna manera com s'han d'arreglar. I aquests recursos que la Unió Europea, per un altre costat, dona de forma generosa a l'Estat, l'Estat ho ha de fer arribar més ràpidament. El govern espanyol suposo que l'ha agafat tard i malament, perquè fa uns dies que encara diuen que no passaria res. Estic d'acord en que els hi pot passar factura, però si ajudem a pagar la factura no hi ha d'haver mortalitat. I aquesta factura és quan jo em deia que la gent ha de tindre tranquil·litat, que es quedi a casa, que no hagi de sortir per fer guanyar els diners per poder menjar, sinó que hem d'ajudar. I si la gent fa això i ens tanquem tots dins de casa, segur que en sortirem més aviat. Si no ho fem així, tardarà i tardarà molt. Jo confio i desitjo, espero, i estic convençut que algú patirà, però que no serà una cosa molt important. Vull cridar l'atenció de que estic convençut que en sortirem i sortirem segur més reforçats. I això s'ha passat el temps al llarg de la història. La història ens ha ensenyat que les crisis, els obstacles, n'ha de prenem i que serà necessari, però, un gran compromís col·lectiu. Les empreses, les administracions i els consumidors. I que hem d'evolucionar cap a una economia sense que puguem renunciar a la globalització, però hem de posar més l'accent en la proximitat, amb els valors que tenim a casa nostra i que puguem ser més sostenibles a tots els nivells.